Però no cal que ens enganyem. Tinc la cara més lletja de tot París, us en recordeu? Dubto que jo li faci el pes. De lluny amb tant d'enyor, sovint he vist l'amor als ulls de dos enamorats. La llum els encenia el rostre, la llum que Déu els ha donat. De mi només surt fum, mai no m'arriba llum, ni obrint el cor de bat a bat. Cap rostre com aquest tan mal fet no pot conèixer cap bondat. Però tot de cop un àngel no fuig de mi i em mira així, no em parla amb cap maldat. I goso dir que tal vegada pensa en mi i mentre vaig pels campanars. La fosca torre és un esclat, potser és la llum que ja arriba. Beata Maria, ja saps que sóc un home bo, tinc l'orgull de dir-me bon cristià. Beata Maria, ningú no hi ha més pur que jo, en mi no trobo rastre de pecat. Doncs digue'm, Maria, què pretén ballant així? Juga amb la meva ànima com vol. La sento, la miro, el sol que encén els seus cabells em deixa abandonat al seu control. Les brases m'abrasen, tinc brases dins la carn, se'm claven espases que em porten cap al mal. Jo no he pecat, jo no he fet res, la culpa és seva, sí, és ella qui m'ha encès. Jo no he pecat, és Déu qui ho fa, posant a prova la virtut del ser humà. Defensa Maria, que estic sotmès al seu govern, no veus que se m'està cremant el cor? Sotmet Esmeralda, que tasca el foc de tot l'infern, o fes que sigui meva fins la mort. Reverend Frollo, la gitana s'ha escapat. Què? No és al lloc de la catedral. Ha desaparegut. Però com? Tant se val. Ves-te'n d'aquí, inútil. Ja la trobaré jo, la trobaré encara que hagi de cremar París fins als fonaments. Infame gitana, és hora de triar. A mi o a les brases, rendeix-te o creu.